Soc el Miquel de Paladella i soc el conseller delegat d'App Social, que és una empresa de consultoria d'innovació social. Va ser amb el meu nebot, quan li van diagnosticar amb 5 anys una leucèmia, el vaig anar a veure i vaig tenir la meva primera experiència en Pallapupes allà, com a familiar d'un pacient, i allà vaig començar a intuir l'efecte terapèutic que tenia Pallapupes, no només sobre el pacient, sinó sobre el personal sanitari que hi havia i sobre mi. Va ser l'inici, o sigui, va ser veure'ls i mira que al principi el meu nebot no volia veure'ls. I no sé com ho van fer, però a poc, cada dia anaven passant. Llavors vaig coincidir 3 vegades amb ells. La primera li va dir que no i que marxéssim, i a la tercera va ser una passada. Va dir, però és el mateix nano que està relacionant-se, és la mateixa relació que tenia amb la malaltia, havia canviat. Després va ser a través d'una exalumna d'un màster a ESADE que em va contactar per veure si podia ajudar-los a portar a escala el model de Pallapupes. I llavors a partir d'aquí va ser quan vaig començar a explorar per què era tan marginal. Quan havia vist el seu impacte en el meu nebot, no m'havia imaginat que tenia una evidència científica tan potent. Perquè en un sistema sanitari on l'evidència científica és tan important, un s'imaginaria que el sistema ja el té integrat. I tot de cop vaig descobrir que el que jo havia experimentat era marginal, que era un privilegiat per haver-ho viscut. I això em va indignar, sincerament. M'indigna moltes coses que són injustes, I quan em sento un privilegiat, dius, ostres, per què jo tinc aquest privilegi i no ho té gent que potser, ostres, ho necessita més, o almenys igual que jo. I quan em van cridar per dir, escolta, podries ajudar-nos a escalar? Va ser com, òbviament sí, però sobretot va ser això, la necessitat de posar justícia a una cosa que jo vaig gaudir i que molta altra gent hauria de poder gaudir de forma regular i sistemàtica. Potser el que destacaria és que el sistema s'ha obert molt a canviar la percepció que hi havia dels Pallapupes. Una percepció que hi havia inicial de que és un pur entreteniment. Per tant, és marginal, és com la pintura de l'hospital, etc. Aquesta percepció que hi havia, sobretot entre aquells que havien de prendre decisions. Això és el que potser més mal em feia. El fet que entre el personal sanitari sí que hi ha una percepció que els Pallapupes són terapèutics, i això estic parlant de metges, estic parlant d'infermeres, estic parlant de tota la gent que està en contacte amb ells, però aquests no són els que prenen decisions. I finalment jo crec que el gran canvi que hi ha hagut en el sistema sanitari català és que finalment la gent que està més allunyada però que pren decisions sobre com fer més eficient i eficaç el sistema sanitari s'està donant que el poder del riure i el poder dels Pallapupes, però sobretot el poder de la cura emocional, té un poder transformador bestial. I aquí és on, a poc, creus que potser ja no només depèn de la capacitat de desenvolupament tecnològic que fem un sistema sanitari molt més potent, sinó dependrà de la capacitat que tenim d'activar recursos emocionals a les persones que participen en processos de crisi. Crisi quan jo estic malalt, crisi quan el meu fill o el meu nebot està malalt, crisi quan estic tractant una persona que està malalta. Llavors, aquí és on crec que finalment el sistema s'està donant de la capacitat que té la cura emocional. L'element més sorprenent de tot plegat és que quan tu vols portar a escala un projecte que funciona, que és una anècdota i que no té cap sentit que sigui una anècdota en el sistema, hi ha coses com molt evidents. Tothom pensa, escolta, anem a portar Pallapupes a tots els hospitals. I per fer això, què es necessita? Llavors, dintre de Pallapupes hi havia la percepció que ells eren gran part del programa. I que potser la gran aportació que jo vaig fer és que Pallapupes havia fet moltíssima feina d'empaquetar la metodologia, de fer que qualsevol pallasso d'hospital que és de Pallapupes, que ha estat format per Pallapupes i està certificat per Pallapupes, és capaç de generar aquest efecte que vaig veure en el meu nebot, en mi mateix, en el personal sanitari. Aquesta feina estava feta. És a dir, vosaltres heu sabut crear un estàndard en el tractament dels pacients i de la cura emocional. Aquest estàndard estava fet ja. Per tant,
El que faltava era canviar les narratives, aquesta percepció de que sou un annexe, una cosa d'entreteniment, i que no, que sou terapèutics, que estalvieu recursos al sistema, que sou capaços de demostrar que de forma assistencial la intervenció és molt més eficaç, i a més que l'adhesió al tractament és molt més eficaç. Aquestes coses no estaven dintre del sistema quan vaig arribar. I tot de cop comences a avaluar tota l'evidència científica i dius, ostres, això no ho esteu posant tant en valor. I el sistema no és capaç de veure això. Ho perceben els que estan més a prop, però no ho percep el sistema en general. Llavors havíem de canviar narratives. I aquest canvi de narratives potser era la gran primera aportació que vaig veure de treballar amb Payapupes, la necessitat de canviar percepcions de tot el sistema envers la cura emocional. Això va ser un primer pas. I el segon pas va ser la necessitat d'incidència política. No només, no per tenir un sistema meravellós de cura emocional, te'l vindran a buscar. El mercat no et ve a buscar res, encara que sigui meravellós. Ets tu que l'has d'anar a portar. I per portar-ho cal la política. I això que de vegades ens fa por, perquè la política la percebem com una cosa molt partidista, no, la política és definir quin servei ha de ser essencial dintre del sistema sanitari. I el servei de Pallasos Hospital ha de ser part del servei sanitari. I això s'ha de comunicar, això és convèncer. Tots els partits polítics fins ara han respost molt positivament. Falta l'últim pas de fer que el sistema sanitari fiqui dintre la seva cartera de serveis el servei de Pallasos Hospital. Aquest és l'últim pas que falta. Hem treballat en molts elements, ens falta aquest últim pas per realment, finalment, consolidar el servei a tot el país. Mira, jo crec que una de les fites importants que ens ha donat molta esperança és que a Balears van aprovar una declaració dins una declaració no de llei dins del Parlament balear dient que s'havia d'integrar els pallassos d'hospital dins el sistema sanitari. Això per mi va significar que finalment ens podíem apropar al que és el best in class, el que es diu el millor de la classe, quin és el referent en la cura emocional al món. I és un país que ara no és molt popular, però que té una capacitat de transformació bestial, que és Israel. Israel, a tots els hospitals tenen pallassos d'hospital, els tenen integrats, és a dir, integrats en el sentit que són part del personal sanitari que planifica dia a dia què és el que s'ha de fer avui, i que gestiona les urgències i gestiona les emergències que poden sortir, els problemes que poden sortir, i saben que tenen un recurs permanent de saber activar uns recursos que avui en dia la gent té però no els sap utilitzar, que són aquests recursos emocionals. Si vas a una sala d'espera, si vas a un preoperatori, si vas a un postoperatori, o sigui, veus moments constantment on els pallassos d'hospital serien absolutament essencials. Llavors, al veure que finalment a Balears tiraven per aquest model, dius, ostres, hi ha una mica de llum d'esperança de quan en quan, no? Quan la perds, perquè de vegades ens han tirat enrere molt sovint, aquí a Catalunya, no? I ens tiren enrere de vegades per por a dir que, ostres, vols dir que la urgència i l'important ara és posar pallassos als hospitals? Aquesta pregunta l'hem tingut molt sovint. I sona molt malament, perquè aquesta concepció de que el pallasso és una persona poc seriosa i que no resol res està tan allunyada de la realitat que et porta aquesta indignació. Llavors, tot de cop, un Parlament finalment certifica que una cosa que ja els científics estan dient en un sistema que és molt sensible a la ciència. Si vas a intentar canviar el sistema educatiu, la ciència ningú se l'escolta. Però en el sistema sanitari la ciència sí que te l'escolta. Llavors, una intervenció que té tanta evidència és estrany que continuï marginada en el servei. Llavors, a mi aquesta fita de Balears ens ha donat una mica el camí, ens ha obert un camí per fer coses que potser no eren possibles fins llavors. Mira, et diria transformació. Transformació perquè crec que és una d'aquestes intervencions que tenen un efecte multiplicador sobre el sistema sanitari. És a dir, un sistema sanitari que està tan embolcat en la tecnologia
i tot de cop descobreix un recurs latent perquè no s'utilitza, però el tenim tots, que és aquesta gestió emocional. I l'hem ignorat durant tant temps que si algú finalment és capaç de dir ostres, amb el riure podem gestionar moltes del mal rotllo que ens crea tot el procés terapèutic d'una crisi de salut, crec que és transformador, no? El segon jo crec que és la força de l'evidència, no? És a dir, la manera en què Pallapupes aconseguirà una transformació del sistema serà sobretot perquè ha posat molt èmfasi en generar una evidència científica de que això funciona. I que això funciona d'una manera determinada. I la manera en què Pallapupes ho ha aconseguit, sistematitzar que sempre els pallassos actuen d'una manera, amb un protocol determinat, això no és habitual en el sector social, no? O sigui, és com tens un Angie, tens una persona que és realment la creadora de tot això i que brilla, però fer que hi hagi moltes Angies en el sistema és molt difícil. Quan ho has protocol·laritzat, quan ets capaç de formar-ho, quan ets capaç de tenir moltes Angies a diferents llocs, encara que ja no es diguin Angies, i que quasi ho fan millor que ella, aquí és quan has aconseguit realment un potencial transformador, no? Potser és aquest el segon element important que jo destacaria. Doncs jo voldria que hi haguessin pallassos d'hospital 24/7, 365 dies l'any, en tants llocs on la gestió emocional pot jugar un paper determinant en el nostre benestar, en la nostra cura, en la nostra gestió de la vida, no? I t'estic parlant des de, òbviament, els hospitals, però els CAPs, no? Els centres d'assistència primària haurien de ser allà, haurien de ser en els hospitals de dia, haurien de ser en la residència d'avis, haurien de ser a les escoles, haurien d'estar en tants llocs que dius fins a quin punt el que hem començat en un sistema que és molt proper a la ciència i a la crisi potent pot arribar també a espais on potser avui en dia no hi pensem, no? I que ens ajudin a descobrir la capacitat de gestió emocional que tenim tots nosaltres, d'ajudar-nos mútuament, no? I potser també, ostres, Pallapupes potser seria el referent a que també ens prenguéssim la vida d'una forma diferent, no? Perquè el riure et fa relativitzar una mica totes les coses, no? I ostres, dius, ara que estem posant molta més èmfasi en una mica la salut mental, la gestió de les nostres emocions, dius, ostres, Pallapupes té un missatge molt més genèric, molt més transversal, que no simple un servei, sinó de prendre'ns la vida d'una manera diferent per gaudir-la una mica més. Potser seria aquest el somni, de que transcendeixi una mica les fronteres del propi servei i que ens ajudi tots a viure millor. Per mi, Pallapupes és un far d'humanitat en un sistema molt tecnificat.